aquí hi ha una normativa que s'ha aprovat a nivell estatal que pot ser més o menys discutible, però la realitat, que és que les eines que tenim des dels ajuntaments, és que si no ens adaptem a això, ens veurem subjectes a rebre sancions o a poder no accedir a certs fons Next Generation. La zona s'ha implementat d'una manera molt petita en la ciutat, s'ha fet un model bastant semblant a totes les àrees, a totes les ciutats de la conurbació de la ciutat de Barcelona, però jo penso que nosaltres aquí la feina que tenim per davant és una mica adaptar aquest pla de mobilitat sostenible que tenim per la ciutat de Mataró a la zona de baixes emissions. El problema que estem tinguent amb el teixit productiu a Mataró Centre, amb totes les botigues, comerços, un món que sembla que s'està morint. Hem d'estudiar l'impacte que té la mobilitat amb el teixit productiu, perquè no poden anar separades unes de l'altres. O sigui, dintre de tota aquesta problemàtica que d'entrada veiem i molèstia per molts dels veïns, veiem que ens hem d'adaptar, que hem d'entrar al no podem adoptar actituds negacionistes i sí que ens hem d'intentar avançar una mica i també, per exemple, amb el tema del carril bici. Totes les modificacions que s'hagin de fer perquè no està funcionant, i ho sabem, i ho hem dit moltes vegades, doncs tot això és on nosaltres podem incidir i almenys des de Junts pretenem. Molta gent de la ciutat de Mataró treballa fora de Mataró. Llavors hem d'anar amb compte on fem o on posem aquestes zones de baixes emissions, perquè, clar, si això comença a afectar a rondes i a fora muralles, que afecta també a les sortides de la ciutat, anem a intentar ser el més proactius possibles. El problema que tenim a Mataró, més enllà de les Santes, que jo també crec que no han anat malament, que han anat bé en general, jo crec que tenim un problema de fa molts anys amb l'oferta cultural a la ciutat. I aquí sí que nosaltres reprovem a la senyora Pérez, no perquè ella sigui purament la responsable d'això. Jo crec que és una responsabilitat que s'allarga no només aquest mandat, sinó més mandats. A Mataró tenim un problema amb oferta cultural, amb concerts, amb teatre, amb manca d'equipaments adequats, i aquí sí que nosaltres serem bastant bel·ligerants per aconseguir que realment Mataró tingui una oferta cultural com mereix la ciutat.